Bona tarda a tots. En primer lloc, il·lustríssims alcalde, regidor de Colònies i Barris de Porreig, membres col·laboradors i amics i amigues i veïns de Porreig, benvinguts a aquest acte del Pensaments i Paraules 2014, titulat Vincles. Enguany és el segon any consecutiu en el que em trobo coordinant una mica aquí dalt l'escenari aquest acte que, com bé sabeu i molt bé ho feia el nostre amic i company Celestí Mujal, el qual aprofitarem enguany per a retre-li homenatge molt carinyosament. I començarem abans que res, però, fent un torn de paraula i iniciarà en aquest cas el nostre alcalde. Davant. També m'agradaria des de l'Ajuntament fer un homenatge, com s'ha dit, al company i amic el Celestí Mujal, que ens va deixar aquest any i que era un puntal de la gent, un puntal de pensaments i paraules. Felicitar a totes les persones que formeu Pensaments i Paraules pel gran esforç que es fa per tal de que cada any per Sant Martí es publiqui un llibre i aquest any s'anomena Vincles. El primer vincle que tenim segurament és el vincle amb la mare. Més endavant, aquest vincle s'amplia amb el pare, amb la família, amb l'entorn més pròxim, amb el poble, amb el país on vivim. La suma de tots aquests vincles ens enriqueix i ens fa millors persones. Estem vivint uns moments històrics com a país. El 9 de novembre els catalans podrem votar per decidir el nostre futur com a poble i el país ens necessita. Es necessita de tots aquests vincles possibles per tenir més força i fer realitat aquest somni i assolir la llibertat. Visca la gent de Pensaments i Paraules, visca Porreig i visca Catalunya. Gràcies. Bé, gràcies, alcalde. Agrair també les paraules referides envers la Carme Rossell, la nostra regidora de Cultura, que en els darrers temps també ha estat molt implicada i l'any passat fent molt bé també la seva tasca aquí. Tot seguit, ens introduïm al pròleg d'enguany, que com bé sabeu li venim donant un espai important en els darrers temps. L'any passat era el nostre company Àngel Velasco, des del País Valencià, qui ens dedicava unes lletres, i enguany ho fa en Josep Miracle Coll Malivern, amb un pròleg titulat Vincles entre el verb i el sentiment. Ell, malauradament, no estarà aquí amb nosaltres avui, però sí que ens ha deixat unes pinzellades del que ha sigut aquest pròleg, el que ha esdevingut aquest pròleg per ell, i tot seguit també us passarem a compartir un verset d'una de les seves darreres obres guanyadores, Artés, el certamen literari Francesc Blanxer, i també, a més, un sonet que ens ha dedicat a tots nosaltres. Efectivament, bé, la meva intenció havia estat de poder ser tots vosaltres, el que darrerament, doncs, per motius extraoficials o, diguem, més particulars, doncs, més impossible poder participar a la vostra festa. Ha estat un plaer, doncs, poder dedicar aquest pròleg que us he escrit enguany. Espero que en la benevolència de tot el públic i en general de la vostra associació, doncs, m'accepteu les petites lletres que us he escrit. Com una fulla d'arbre de tu, o fulla seca que caus mansa de la branca de l'arbre, greu tisor, voldria prendre el càntic de llorança i l'efímer traspàs de vida a mort. Tot seguit, després d'escoltar en Josep Miracle Coll Malivern, sí, m'agradaria que compartíssim uns fragments, o si més no, bona part del seu pròleg, donat el cas que no és massa extens, i m'agradaria que li donéssim veu avui aquí, i si fos tan amable la Montserrat Butxaca de fer-nos una lectura, sisplau. Montserrat, quan vulguis. Bé, no és que el pròleg sigui molt llarg, bona tarda a tothom, no és que el pròleg sigui molt llarg, però faré allò una miqueta. Diu així, el títol del pròleg és Vincles entre el verb i el sentiment. I diu, ens diu el Josep Miracle, el cor és en certa manera la clau dels actes humans, el que de veritat se sent i s'estima.
és el que en definitiva es pretén realitzar. Quan se sent apassionadament una cosa, aquesta es viu. Del contrari, un resta del tot indiferent. Altrament, un dels vincles de l'escriptor ha de ser i és sentir un gran respecte per la llengua, respecte i profunda veneració. La llengua és el reflex de la manera de sentir, de ser i de pensar, i alhora és base de la cultura i de la vida social. Llengua i societat, tot és un. Si tota l'obra literària és la manifestació creativa de la individualitat davant del món i va més enllà de la realitat, el pensament poètic és la imaginació que consisteix essencialment en la facultat de posar en relació realitats contràries. La paraula, com digué Joan Maragall, és cosa sagrada. Doncs com llegim en l'encapçalament de l'Evangeli segons Sant Joan, al començament existia la paraula, i la paraula estava en Déu, i la paraula era Déu. Quin misteri! Quanta llum! Quin magistral i sagrat respecte hauríem de tenir per la paraula! Més per dissort nostre, ben aviat aquest respecte està absent de les maneres que tenim d'usar aquest do. El seu mal ús que fem de la nostra llengua, embrutint, denigrant i ultratjant el seu prestigi, ens ha de fer reaccionar davant de tanta indiferència i profanació gramatical. Siguem aimants de la puresa de la llengua, amb fermesa i amb eficàcia, i contra tants embats. Així haurem donat un bon pas en defensa del bon nom de la parla i d'una terra que per ser nostra es mereix el millor. I res, ja per acabar, ens diu que no hi ha dubte que un bon llibre és un bon amic, i un gran amic avui són les pàgines que heu confegit tots vosaltres, amics de pensaments i paraules, un immens recull de paraules alades i de pensaments íntims que voleien amb un lleu a la teix d'ales, però que arriben fins al més profund del nostre cor. Que el vincle entre el verb i el sentiment que hi heu posat ens impulsi a incrementar l'amor a la poesia i a la prosa com a fonaments de la nostra identitat literària. Josep Miracle, Coll i Malivern. Gent de poble, perquè normalment a la paraula poble se li acostuma a atorgar certa connotació pejorativa, i això fa que a vegades una antologia poètica local com la que tenim nosaltres, amb una trajectòria important, doncs quedi desmerescuda, no només per als conciutadans, sinó a vegades també per les mateixes autoritats. Sent així, el que volíem nosaltres era recordar dues persones que són gent de poble, amb lletres majúscules, persones d'aquestes que t'omplen el dia a dia i que, a més, cadascuna des de la seva vessant han sigut pilars fonamentals durant tots aquests anys, tenint en compte que ja han vingut doncs, sofrint, per dir-ho d'alguna manera, algunes baixes. En primer lloc, citava doncs, Celestí Mujal, persona a la que sempre recordo aquí presentant aquest acte, fent les seves bromes, no m'hi veieu tan metòdica, tan correcta, ella en canvi se sortia del guió en qualsevol moment i jo aspiraria en un instant només a semblar-me una miqueta en ell per això, no? I per altra banda, doncs en Simonet, una persona apreciada i estimada també per tots nosaltres. És per tot plegat que ens agradaria seguidament fer una lectura en homenatge al Celestí, també en certa manera al Simonet, per què no? I si us sembla, membres col·laboradors i tots aquells que us sentiu cridats, podeu pujar a l'escenari i podem fer aquest recital amb ell. Avui el Celestí estaria content, i estaria content, com sempre, si estés aquí. Ens acompanyaria amb les seves paraules, amb la seva forma de presentar l'acte. El més profund ens transmetria i segurament ens arribaria al cor. I ens parlaria del que vol dir aquest llibre, Vincles. A Ràdio Correig, vam d'Alfes, i això ho sabeu, jo m'emociono quan cada matí del diumenge vaig a la ràdio i no hi trobo el Celestí. L'amic ens va marxar, però ens ha deixat els seus poemes, ens ha deixat el seu llegat. Poemes que representava i ens presentava cada matí de diumenge. Amb aquests i de la forma que els llegia, sabíem també el seu estat d'ànim. Sabíem la paraula que vindria després. La seva poesia la recordarem,
Jo recordava, també hi coneixia i vivíem allò que havia escrit el mestre Badia, allò que havia també transmès en Joan Alegret, Cineu Cèlega o Maria Casa Martina. Tots ells han format part de les seves entrevistes en el programa de Mitja Veu de Ràdio Porreig. Un record molt especial al company Celestí. Celestí, Ràdio Porreig et troba a faltar. Bé, en Josep ha explicat prou bé el Celestí, el que ens el trobem a faltar aquí i a tot arreu, però aquí estem també una mica perquè a ell li agradava la poesia i a dintre la poesia hi havia un poeta que era un dels seus preferits, el Miquel Martí Pol. Ara és hora de dir que el poble persisteix en les cases vestides on no hi havia cases, en els arbres que creixen on no hi havia arbres, en les noies que estimen per primer cop, en tot allò que comença. Ara és l'hora de dir, ara és l'hora de recordar que el poble persisteix, en els carrers amb empedrat antic, en el pont i en l'església, que han conegut tota la gent del poble, en tot allò que remembra el passat amb un esforç vigorosament actual. Ara és hora de dir que el poble persisteix en les paraules que inventem cada dia, en la gent que estimem i en la gent que odiem, en la rutina de la feina i en la rutina de la muller i el dels fills. Ara és hora de dir, ara és hora de recordar que el poble persisteix en tots nosaltres, en cada un de nosaltres, i que tot allò que hem fet i tot allò que hem desitjat és l'essència mateixa del poble, indestructible. Bé, pensaments i paraules, vincles. Vincles és el que teníem tant amb el Simonet com amb el Celestí. Teníem vincles poètics, teníem vincles emocionals, teníem vincles de país. Vincles. Recordar-los a tots dos és fàcil, els tenim tan presents. I el Simonet, res, només li havies de dir, ep, ja tenim el títol i en un moment teníem el cartell a punt, com ha dit el Josep, sempre a l'abast i sempre disponibles. El Celestí el recordo una persona alegre, divertida, una persona també que no tenia pèls a la llengua quan convenia, que ho deia tot ben francament a la cara. Una persona també amb aquell punt d'ironia. Una persona que hauria anat a votar el 9N. Sí, sí. Bé, pensant una miqueta que ja li podria agradar amb ell, ens parlava molt del que havia estat de jove a Menorca i una mica aquest punt que tenia ell de revolta social i de crític amb totes les coses, doncs he trobat un poema del Quants Ponts, que és un poeta menorquí, i crec que amb ell aquest poema li hauria agradat. La penombra que habito sembla un quadre de Rembrandt, un antic hospital on posaven vacunes. Aquest gran amor fu que travessa tants anys de nostàlgia és un pou podrit de ratolins. Rememora els carrers empedrats de la infància, la pluja dalt les golfes, les vides dels sants. Recupera pecadora venial la innocència, tanta religió trista m'ha dut a dubtar. Per què en lloc de no res cercar ésser i substància? Els més grans pensaments encoratgen la vida. La millor teoria ha estat sempre la pràctica. Érem pobres de ver i evitàvem el fred de les cambres de calç que suaven humides. Ara diuen que aquell va ser un temps d'ordre i de pau. Jo el record opressiu i veig guerres perdudes, llet en pols, berenetes de pa amb xocolata. Déu era un crucifix que ens renyava per tot. Cada estiu vaig fer feina a partir dels 10 anys. Sabaters anarquistes em van pintar el món ple d'injustícia i riquesa i sous mal repartits.
Si Bakunin no torna, serem instal·lats en el joc de l'atur, explotats com carn de pària. Ara som indolents, un país democràtic, engreixant entre tots molts polítics corruptes. Tot allò de Proudhon, de ser iguals, de ser dignes, s'ha acabat. Tenim reis i a Marx proscric l'han mort. Les pesteres travessen el mar de la infàmia i els corps setgen xisclant el contorn del poema. La bondat i el perdó sí que ens poden fer lliures. Crec que Déu, més que encens, el que vol és justícia. Com es pot salvar mai la cultura d'un poble de vell catalanès que engendra caïnites? El poder que corromp desvirtua sintagmes. La vivesa del savi és viure i deixar viure. Tant de camp devastat, tantes cales rompudes, ja no en queda més pàtria que la biblioteca. Cada nit, fins molt tard, entre llibres i espelmes, amb el rèquiem de Mosa, vull que els mots fruitin. Som esclaus infeliços, com diu Espinoza, perquè no dominam les passions ni les ànsies. Escriure és un acte de fe llibertari. A Europa, els arreixats que empalen uns famèlics, on moren com els tors caçats, homes que immigren. Hi ha fundàries que esbismen cervells poderosos. Des del llim, veig Auschwitz que crema. Molokai era un lloc maleït de leprosos, on el pare Damià va afligir-me la infància. Vaig plorar cada cop que moria als bancs durs i es moria cada any en aquell pobre cinema. On Charlotte somrient feia mutandesmes, traçant entre lianes llançava el seu crit blanc, o els cowboys matant indis creaven l'oest. Ara sé que el qui perd li engordassen la història, calcen la pols i extravien les marxes i els himnes. Vaig ser un fill agraït de la col·lecció austral. Dintre meu duc encara l'alot de les golfes. El Celestí també era un alot de les golfes. A tot me falta Celestí. El silenci de la nit. Ai, silenci de la nit, conte pressiu, silenci al llit. El silenci em relaxa, el silenci em fa estimar. El silenci de la nit em fa veure el cel. I tot seguit, si us sembla, procedirem a cloure d'una manera més física aquest homenatge amb aquest toc de bon olor que li volem posar i per tant ens agradaria que familiars d'en Celestí i d'en Simonet pugéssiu aquí dalt a l'escenari. Sisplau, que ens agradaria entregar-vos o fer-vos un ofrenda. No estava previst que res ara, però gràcies també als familiars doncs, per haver vingut en un acte com aquest, perquè evidentment que per ells és el més curt en aquests actes. Gràcies. I si us sembla, a continuació, canviant, no obstant, fem una breu pausa en quant a aquest homenatge, aquest acte vincles que gira entorn als nostres companys Celestí i Simonet enguany, per a procedir a l'entrega dels obsequis que ofrenen també els nostres guanyadors del tercer certamen literari de secundària. Els premiats són els alumnes que hi han participat. Els professors, el que fem, com és una tasca que ja ens correspon fer, que és estimular que la creativitat que hi aporten els joves doncs, la treguin a fora i, per tant, animar-los a participar. Però, en tot cas, ja que n'hem fet pujar, doncs faré la tasca
d'anar cridant els alumnes i que pugin a recollir el guardó i els organitzadors de Pensaments i Paraules ja els aniran donant. L'organització ha fet un diploma per als que els han publicat el poema. Hi ha un premi per a cada... un premi, un guardó, diguéssim, un diploma per als diferents nivells i llavors tres premis, primer, segon i tercer, per a l'institut. De quart d'ESO sí que em sembla que he vist la Cristina Tristany, si pot pujar. Sí? Ai, perdó, en Josep, no t'havia vist. Un aplaudiment per Josep. El Jordi Puig sí que hi és, perquè l'he portat jo. Aquests que hem anat dient són els guanyadors de classe o de grup. I ara venen els tres premis de l'institut. Els tres premis d'institut. En primer lloc, doncs, cridem a la Eva Abellà Rodríguez, que és el tercer premi. El segon premi, no ha vingut, però el citarem, és la Mani Chubi Fettuni, que és de Navàs, una alumna de primer de batxillerat. I el poema que havia presentat era La noia dels auriculars. I el primer premi és per la Mariona Puigrebat amb el poema A tempo lento. I l'última cosa que volia dir com a professor, o sigui, com a representant del professorat de l'Institut de Porreig és gràcies a Pensaments i Paraules per continuar-nos convidant a participar i organitzar aquest certamen literari que estimula que els joves s'animin a escriure poemes i per la nostra part continuarem aquesta tasca. Gràcies. Moltes gràcies, Joaquim Puig. Esperem seguir endavant amb aquest quartè certamen literari l'any vinent i aquest 35è Pensaments i Paraules, que esperem que sumi i no resti i sobretot que aquests vincles segueixin enfortint, sens dubte, amb tot l'amor. I arribem a les acaballes de l'acte d'enguany i ho fem precisament amb un videomuntatge, una espècie de fotomuntatge que, com ja sabeu, ve sent habitual en els darrers actes per part d'en Josep Companyó. Enguany clourem amb una espècie, com deia, de fotomuntatge dedicat a en Celestí Mujal. Una lectura del mateix autor, el que volem homenatjar. Endavant, doncs. Tu ets negre, jo sóc blanc. Jo lluito per aprendre, tu per viure un altre any. Quina diferència hi ha? Jo visc aquí, tu, un tros més enllà. Per què tu has de patir? Les meves guerres són violència entre països més potents, les teves de subsistència entre la pobró de la gent. Quin serà el teu viure? Quins seran els teus afanys? Potser intentar riure en un món de desenganys? La teva vida depèn del que vingui. La meva, tranquil, anar vivint. Però és just que la meva raça visqui mentre la teva estigui morint, de tardes de juny i de blats que m'adoraven, de la indiferència i de la comprensió, dels vells prats de peguera, del nostre Berguedà, de tardors i ventijols, de records d'éssers estimats que mai més tornaran, del pi de la carena, d'aquella carena tan propera al lloc on vivia, i dels batejos dels primers gegants del poble. Però potser tot això, ja forma part d'un passat.
si portés un vest teu, recitava el Celestí i mereix un fort aplaudiment a Josep Companyó per haver-nos apropat avui a la seva veu. I finalment em resta agrair i molt a tots els membres col·laboradors des de les seves aportacions i il·lustracions, passant per la coberta de la mà del nostre dissenyador Ernest Parcerissa i acabant també per l'inestimable suport del nostre tècnic de sala Jaume Serra des de Servissa i del nostre company director de Ràdio Corrents, Josep Genescà. Sento sincerament que val la pena que seguim i val la pena que seguim no només pel gust de la lectura i l'escriptura, sinó també per envellir una mica més en veu alta totes aquelles persones que sento que pensaments i paraules porten massa temps de dol ja. I toca també, des del record, marcar pas ferm i seguir amb aquesta inestimable tasca que als nostres companys tant els hagués agradat. Gràcies. Autofinanciem, com bé sabeu, malgrat que també rebem una petita ajuda des de l'Ajuntament, per tant, us animem a tots a adquirir l'edició d'enguany i esperem l'any vinent poder-nos retrobar aquí de nou i, si Déu vol, sense cap absència. Moltes gràcies a tots i fins l'any vinent. Gràcies.